Gràcies per venir. Soc el Jaume, els que no em conegueu, em dic Jaume Mas, i soc el divulgador del Planetari Municipal de Barcelona, aquí al barri del Guinardó. I bueno, doncs, avui us portava una xerrada divulgativa, com sempre, que bueno, a mi m'interessa molt. És un tema que m'apassiona i, de fet, és d'actualitat. De fet, quan la vam plantejar de preparar-la amb el David, la primera de les missions d'Artemis estava prevista per enviar-la ara, durant el mes de febrer, a l'espai. Però s'ha endarrerit. S'ha endarrerit per motius que ja us explicaré i no s'enviarà abans del mes de maig o juny, aproximadament. Espero que no es torni a endarrerir. La missió d'Artemis és la tornada a la Lluna. Tornada a la Lluna per part dels humans. És a dir, tornarem a repescar el que van fer les missions Apolo, d'acord? Fa 50 anys, fa més de 50 anys. El que passa és que aquesta tornada a la Lluna serà una mica diferent. La missió Artemis agafa el seu nom de la deessa que era germana bessona d'Apolo. Clar, si les missions, les primeres missions que van enviar a l'espai fa 50 anys es deien Apolo, doncs ara han agafat el nom d'Artemis, que era la seva germana. Per què? Doncs perquè l'Artemis serà la primera missió on aniran dones astronautes a la Lluna, val? I trepitjarà, de fet, està previst que la primera persona que trepitja la Lluna aquesta vegada sigui una dona. Val? I d'aquí li ve el nom, o sigui, jo crec que està bastant ben encertat el nom. La Lluna, per què tornem a la Lluna? Home, ja ho van fer fa 50 anys i van escollir aquest lloc perquè és el que tenim més a prop. De fet, un viatge a la Lluna, comparat amb d'altres llocs que hi hagi al sistema solar, doncs està molt a prop. La Lluna està a un promig de 384.500 quilòmetres, aproximadament. Aquesta distància, amb les naus que tenim actualment, es pot fer el viatge en 3 dies, que és també aproximadament el que va costar de temps arribar amb les Apolo. És a dir, que en aquest sentit no canviaran molt les coses. I la Lluna, a més, a part d'estar a prop, té un avantatge, que és que té una força de gravetat molt més baixa, és una sisena part del que té la Terra. És a dir, nosaltres el nostre pes l'hem de dividir entre 6 i el que pesaríem a la Lluna. Això és un factor important perquè ens facilita la tornada cap a la Terra. És a dir, allà la propulsió que necessitem perquè les naus s'enlairin és més baixa i, per tant, és un objectiu fàcil. Penseu que, per exemple, el següent pas que es preveu d'exploració humana serà Mart, però és que a Mart no tardarem 3 dies en arribar-hi. Tardarem de 7 a 9 mesos, val? I de fet la tornada no es podrà planificar fins ben bé al cap de 2 anys. Per tant, una missió humana a Mart és molt més arriscada, perquè durant 2 anys poden passar moltíssimes coses i es pot torçar. A part, bueno, si tu estàs a la Lluna, és un lloc relativament accessible. Avui en dia, potser fa 50 anys no, però ara sí que és relativament accessible, és a dir, que una missió de rescat encara es podria considerar. Una missió de rescat a Mart és pràcticament inviable, d'acord? Doncs bé, aquests avantatges que suposa anar a la Lluna, no?, va ser el que va fer doncs, que els humans, fa 50 anys, per primer cop, els americans plantegessin missions per trepitjar-la, no? De fet, allò va ser una missió que ara mateix, amb la tecnologia que tenien aleshores, ens sembla complicat pensar com ho vam poder fer, no? Van ser unes missions èpiques, perquè penseu que qualsevol mòbil d'aquests que tenim nosaltres té 30 o 40 vegades la capacitat dels ordinadors que portaven aquestes naus a dintre per computar les coses. Per tant, bueno, amb els mitjans que tenien fins aleshores, van tenir suficient inventiva com per portar els humans i trepitjar la Lluna i tornar. Van estar 22 hores a la superfície de la Lluna. El Buzz Aldrin i el Neil Armstrong, van estar un total de 22 hores. Per tant, bueno, ben bé, entre viatge d'anada i de tornada van estar durant una setmana aproximadament. Això, ara, amb la tecnologia tal com ha evolucionat, veureu que les missions Artemis són sensiblement diferents. I la intenció d'avui és explicar-vos doncs, totes les característiques d'aquestes missions a data d'avui. Perquè, clar, penseu que, com que són molt complexes aquestes missions, hi ha molts personatges que juguen un rol a dintre de cada una de les parts de la missió, no? I això suposa que es poden produir endarreriments, no? I se n'han produït i se'n produiran més, segur. Però vaja, a mi m'agrada explicar-vos coses que són d'actualitat perquè d'alguna manera les podeu anar seguint. Potser és un defecte de fàbrica, perquè jo quan era un crio, era jovenet, doncs em anava retallant els diaris totes les missions que anaven sortint, no?
les Pioneer, les Voyager, i m'agradava anar fent el seguiment de totes, no? A veure quines coses anaven descobrint. Doncs bé, jo crec que és interessant que si algun dia d'aquests sentiu per la tele doncs que el mes de maig està previst enviar l'Artemis 1, doncs sapigueu de què va, no? I de, per poder aprofitar una mica més la informació i veure quines coses estan passant. Bé, les missions que van enviar a la Lluna van tenir molt d'impacte mediàtic. De fet, la primera missió que va fer fotografies realment impactants va ser l'Apollo 8, que va ser una de les naus que no va arribar a aterrar. Fins a l'Apollo 11 no van aterrar a la Lluna, no? A l'Unitzar, si voleu. Però l'Apollo 8 va fer una fotografia que és aquesta. Vale? Es veia la Terra des de la Lluna. Van orbitar la Lluna, però bueno, diguem-ne que des de la nau va poder fer la foto, no? Que semblava com si estiguessin a la superfície de la Lluna. Aquesta imatge va impactar moltíssim i va despertar un gran interès per l'astronàutica en aquell moment. De fet, la NASA, en aquelles dates, ja estava preparant i ja estava enviant missions que eren sondes robòtiques als planetes més propers al sistema solar, és a dir, Mart, Venus i Mercuri. Per tant, ja estaven fent els seus pinitos amb naus no tripulades, no? Clar, totes aquestes missions van fer que es despertés molt d'interès per part del públic en general i també per part dels mitjans de comunicació, no? I va haver un gran boom de l'astronàutica. Una altra de les imatges que va ser molt icònica va ser, perdó, la petjada a la Lluna, no? Aquesta petjada, la que va fer el Neil Armstrong quan va arribar per primera vegada a la Lluna, bé, ens va deixar com la imatge, no?, del primer pas d'una civilització, no?, d'una espècie, que donava una petjada fora del seu planeta, que havia estat el seu bressol, no? Tota la història de la humanitat fins a aquell moment havia transcorregut a la superfície de la Terra i era la primera mostra de que aquesta espècie havia aconseguit arribar a un altre món, no? I a més, aquesta empremta durarà moltíssims, moltíssims anys, milers d'anys. Per què? Perquè a la Lluna no hi ha erosió. És a dir, no tens vent, no tens pluja, no hi ha mitjans erosius. A no ser que vegi algú amb mala bava i l'esborri així amb el peu, no? Això pot durar milers i milers d'anys, d'acord? Per tant, va ser una empremta molt especial. Clar, les missions Apollo, si fem un repàs de lo que van suposar, en realitat van ser unes xifres brutals. Van treballar 400.000 persones en aquest projecte. Va ser un projecte que va durar 14 anys. Va tenir una durada molt gran. Es van gastar l'equivalent d'ara de 106.000 milions d'euros. Vale? I bueno, va durar un total de 3 anys i mig. La part, diguem-ne, de les naus que van aterrar a la Lluna. Val? Només comptant aquestes. 3 anys i mig, i en 3 anys i mig van enviar 7 missions, de les quals 6 van ser exitoses i una va fracassar. Ja coneixeu tots la història de l'Apollo 13, no? Que quan estaven viatjant cap a la Lluna els hi va rebentar un dipòsit i la nau, bueno, va tenir molts problemes i al final els enginyers de la NASA van aconseguir calcular una trajectòria que era impulsar-se una envolta al voltant de la Lluna i tornant cap a la Terra perquè els astronautes arribessin abans que se'ls acabés l'oxigen. Va ser una missió molt èpica. Però no van perdre ningú astronauta, excepte a l'Apollo 1, que l'Apollo 1, la primera de les missions Apollo, que eren proves a terra, a la superfície de terra, no es van enviar amb un coet, estaven dintre de la cabina on anaven els astronautes, i va haver un incendi a l'interior. Un incendi amb oxigen pur, que això produeix unes flamarades brutals en pocs segons. I es van cremar vius a dintre, perquè hi havia un sistema de seguretat a les portes que no els va permetre sortir a l'exterior i es van cremar. Van ser els únics 3 astronautes a la missió Apollo que van morir i, curiosament, no havien aixecat la nau del Terra. A partir d'aquest moment es van reformar aquestes portes i van evitar que tornés a passar mai més una cosa com aquesta. Clar, aquestes xifres només s'explicaven per una raó. Estaven en plena Guerra Freda, hi havia la carrera espacial i havien de demostrar que eren els líders mundials, d'acord? Que el capitalisme estava per sobre del comunisme com a sistema organitzatiu i hi havia una gran geopolítica pel mig. I això va justificar que es gastessin tots aquests diners. Penseu que la NASA és una entitat que depèn del Congrés dels Estats Units, per tant, tots els seus pressupostos els han d'aprovar els polítics. No tenen una capacitat econòmica il·limitada, però en aquells moments sí que tenien carta blanca per desenvolupar tot allò que se'ls acudís, no? Bé, aquesta és la xifra, 50 anys des de l'última vegada que es va trepitjar la Lluna.
La darrera missió va ser la nau Apolo 17, i quan va arribar la Lluna? L'11 de desembre de 1972. Per tant, aquest any, el 2022, farà 50 anys que va ser la darrera vegada que la vam trepitjar. Penseu que aquestes missions, les Apolo, al final eren tan rutinàries, enviaven una nau cada 6 mesos, que al final de tot, quan va arribar l'Apolo 17, ja no feien ni cas, ni la premsa ni la gent, ja no es feia un seguiment. Es considerava que, bueno, per què tantes vegades a la Lluna recollir pedres, no? Eren missions que començaven a tenir un gran desinterès. I també és veritat que era una gran despesa. I a sobre era arriscada, perquè cada cop que envies un humà a l'espai, doncs hi ha riscos, no? I com que s'estaven desenvolupant totes les missions aquestes robotitzades que us comentava, totes les sondes espacials, doncs es va acabar retallant el pressupost i ja no es van enviar més missions a l'espai de les Apolo. Vale. Doncs ara, després de tot aquest període de temps, és quan la NASA ha repescat l'interès per anar a la Lluna. Però l'ha repescat d'una manera sensiblement diferent. Primer, perquè no aniran sols, és a dir, ara reparteixen molt més el pastís. Perquè, què vol dir això? Doncs que ara van acompanyats de l'Agència Espacial Europea, de la JAXA, que és l'Agència Espacial Japonesa, i després també de l'Agència Espacial Canadenca, a part de molts col·laboradors que són empreses privades, entre elles Elon Musk amb SpaceX. Vale? Amb SpaceX. Doncs aniran, cada un muntarà part del projecte per la tornada a la Lluna. Vale? D'alguna manera es reparteix la despesa. A més, això que us deia, no? De que portaran la primera dona a la Lluna, doncs bé, ha hagut molt de debat en això, i les tripulacions, que ja es van aprovar, de fet, aquesta és la llista preliminar que es va aprovar l'any 2020 d'astronautes que anirien en aquestes primeres missions, d'acord? La meitat són 9 i 9, la meitat són homes i la meitat són dones. Ja sabeu com són els americans, fan moltíssima propaganda, quan surti a la premsa ho veureu, que diran que a la NASA envia per primera vegada a la Lluna una dona i un negre, literal, saps? I és allò que dius, home, a mi em fa com una mica de grima, no? Que dius, cal dir-ho, no? Com si fos una cosa extraordinària, no? Justament queda malament, no? Des del meu punt de vista, eh? Vull dir, envien humans a la Lluna, que la meitat de la tripulació siguin dones i homes, em sembla el més normal del món, però que facin com un reforç, no? De, mira, és que ara som més bons i resulta que, no? És una mica estrany. Almenys a mi no em resulta natural. Però bé, sí que és cert que ja tocava, no?, que es fes un repartiment, no?, de tripulacions amb mèrits que estiguin repartits entre homes i dones. Per tant, la primera que trepitjarà la Lluna serà una dona aquesta vegada. Penseu que la sistemàtica que seguiran per enviar el coet a la Lluna serà molt semblant a alguns aspectes a les missions Apolo. Aquí tenim el que era la missió Apolo, el coet Saturn V, que és el més llarg que s'ha fabricat mai, el més gran de tots. Però hi ha algunes diferències sensibles. En l'Apolo, tota la gran quantitat de coets, tot això d'aquí, tota la gran part del coet, era combustible, d'acord? Combustible i els motors de les diferents etapes. Amb les naus que enviaran de la missió Artemis, seguirà el mateix patró. És a dir, seguiran el mateix patró de tenir un coet llançadora que enviarà, doncs, la part on aniran els tripulants i la càrrega útil, doncs l'enviaran a l'espai. Un cop a l'espai, amb els propulsors a la nau, de la nau on aniran els astronautes, doncs viatjaran fins a la Lluna, entraran en òrbita a la Lluna i des d'allà baixaran amb una altra nau, fins a la superfície de la Lluna. Una mica l'esquema és semblant, però hi ha diferències importants. I aquestes són les diferències que us vull explicar avui, no? Penseu que les Apolo, això és l'esquema del que va fer les Apolo. Les Apolo portaven les dues naus, les que anaven als astronautes i la que baixava la Lluna, dintre del coet que enviaven a l'espai. És a dir, aquesta part és on anaven els astronautes, a la càpsula, a la part de dalt, que és aquesta part d'aquí, vale? Que té forma així cònica, i el que era el mòdul lunar estava dintre del coet. Quan sortien ja a l'espai, quan ja havien sortit de l'òrbita terrestre, aquesta part de la nau es desenganxava del coet, girava sobre si mateixa
i extreia, se'n semblava, i extreia de la part interior la nau que seria l'aterrador a la Lluna, d'acord? Aquesta operació era molt complexa perquè s'havien d'obrir les comportes i era veritablement perillós. Tot el que són assemblatges a l'espai tenen molts riscos. Però era, bueno, com ho feien ells, i aleshores tot aquest bloc era el que viatjava fins a la Lluna, d'acord? Ara, això amb les Artemis és diferent. Però bé, el propulsor, la idea del propulsor, és bàsicament el mateix. A més, és un projecte totalment americà. És a dir, les empreses privades americanes s'hi han implicat en desenvolupar des del 2010, que han estat treballant amb el projecte del SLS, que vol dir Space Launch System, és a dir, sistema de llançament espacial. Aquests coets no arriben a ser tan grans com el Saturn V, com el dels Apollo, però sí que té més capacitat de càrrega, és a dir, té més potència, no?, per aixecar més pes, més material. Hi ha diferents versions d'aquest coet. Tot això són versions d'aquest coet. Unes són per tripulació, unes són per càrrega, exclusivament per portar materials a la Lluna. I després també hi ha alguns que són més grans o més petits. Les que enviaran les primeres missions humans a la Lluna seran les SLS-1, vale? Bloc 1 que diuen, que són aquest, val? Aquests d'aquí, o aquest d'aquí. Són els primers que enviaran. Fixeu-vos que el caputxón de la part de dalt és diferent. Els que són per humans tenen aquesta torreta a la part de dalt. Els que són de càrrega són més arrodonits. Això té un sentit. Clar, tu aprens de les teves errades. Jo no sé si alguns d'aquí recordeu les llançaderes de la NASA, aquelles naus que eren com un coet, com un avió que anava enganxat amb uns coets, que els enviaven a l'espai i després baixaven aterrant. O sigui, baixaven planejant, perquè no portaven motors, era com un avió i acabaven aterrant a pistes d'aterratge que tenien allà en deserts d'Arizona, no? No sé si recordeu que una, que era la Challenger, van haver diverses, la Columbia, la Challenger, l'Atlantis, no? Doncs la Challenger va ser la darrera que van tenir un problema. Pocs minuts després d'elevar-se, va explotar. I els astronautes no van morir amb l'explosió. Van morir quan la cabina va caure al buit durant diversos minuts i es va precipitar al mar. Va morir de la col·lisió contra el mar. Imagineu-vos els tripulants, les 7 persones que anaven allà, quan van sentir l'explosió i van començar a precipitar-se durant 3 o 4 minuts al buit, amb l'acceleració que portaven, quins minuts van passar abans de morir, no? Doncs això se'ls va quedar molt en el cervell, en els americans. Llavors això, aquesta càpsula, el que fa és que està just per sobre de la càpsula on van els astronautes, i en cas de que en el moment d'enlairar-se el coet hi hagi algun problema, la part de dalt es dispara, surt la càpsula disparada, com una ejecció d'aquestes dels avions, no? Que pum, surts disparat, i aleshores a l'alçada del terra es despleguen els paracaigudes i ells poden aterrar tranquil·lament. Vale? És un sistema de seguretat addicional que han muntat en aquests coets per aquestes missions. Bé, en aquí tenim una comparativa de les dimensions d'aquests coets, no? Aquest és l'SLS. Té dos dipòsits de combustible sòlid a banda i banda, que són els primers que es posen en funcionament, els primers que es pitxen, no? Comença a pujar la nau. Un cop han arribat a certa alçada, es despleguen, o sigui, amb uns propulsors es deixen anar, es desenganxen, i llavors comença la segona part de la missió, de l'impulsor, que són uns dipòsits líquids de combustible, que són hidrogen i oxigen líquid, i que ja els porten fins a fora de l'òrbita terrestre, vale? És a dir, els pugen fins a l'espai. Un cop a l'espai, doncs es desenganxa la part de dalt, que és on van els astronautes, i tota aquesta unitat, que és el mòdul de servei, que porta també uns motors i un dipòsit, que són els que els propulsaran fins a la Lluna, d'acord? Els que els portaran fins a l'òrbita lunar. Ja veieu la comparativa, això és l'Estàtua de la Llibertat, que hi ha a Nova York, el tamany de l'SLS comparat amb el Saturn V i les llançadores aquestes que us deia. Les dimensions són molt grans, són coets molt grans. Val? I la capacitat, tot i que sigui una mica més petit que el Saturn V, és encara més potent, és a dir, és capaç d'aixecar molts més quilos a càrrega. Bé, tinc un vídeo que jo crec que pot ser útil per veure
com funciona, no, aquest mètode d'enlairament. Penseu que és una simulació, perquè evidentment encara no han enviat res i això és simplement una simulació. Gràcies, David. Aquesta en concret simula el llançament de l'Artemis 1, que serà la primera de les naus, la que estava prevista per ara al febrer i que l'enviaran a l'espai doncs, al mes de maig o al mes de juny. Aquests són els dipòsits de combustible, combustible líquid. I bueno, la ruta que farà fins a la Lluna donarà un total de 3 voltes i tornarà cap a la Terra. Això us ho explicaré després. La part de dalt és on hi ha la tripulació. Imagineu-vos la gent allà estirada, no?, sentada, amb tota aquesta quantitat de combustible a l'esquena. I la sensació de pujar a més de 11 km per segon impulsats cap a dalt, amb els tremolors que això suposa. S'enviarà també des de la Cabo Cañaveral, des d'on van enviar les missions Apollo a la Lluna, ¿vale? Des del port espacial històric que té la NASA allà, a Florida. Primer s'encenen els dos dipòsits amb els motors laterals, es desenganxen, cauen i són reutilitzables. És l'únic que és reutilitzable d'aquesta nau, a part de la càpsula Orió, que la càpsula on van els astronautes es diu Orió, ¿vale? Aquí veieu que es despleguen els laterals, la part, el caputxón, si no ha fet falta deixar-lo anar abans, es desenganxa aleshores, ja estan en òrbita, i això impulsa la nau i s'acabarà desenganxant. Aquesta part central, el dipòsit aquest, tot això es perd. Penseu que costa uns 1.000 milions de dòlars cada coet. Per tant, que això es perdi és una pena. I un cop a l'espai, això és la nau pròpiament que els porta fins a la Lluna. Veieu que té uns panels solars, després us explicaré la seva funcionalitat i quines dimensions té. Molt bé, aquí estarien en òrbita la Lluna, vale? Doncs, seguim. Diferències. Quan ja estan a l'espai, quan ja estan camí de la Lluna, o en òrbita la Lluna, és quan comencem a donar-nos les diferències que hi ha entre aquestes missions. Càpsules, on van els astronautes, que és el que està a la part de dalt del coet, són bastant diferents. A les càpsules que portaven les naus Apollo, que havien 3 astronautes. A les càpsules Orion, que són les noves, caben fins a 6 astronautes. Però les primeres missions aniran 4. I d'aquests 4, 2 baixaran a la Lluna i els altres 2 es quedaran a dalt. Vale? Ja veieu que de gairebé 4 metres passem a 5 metres, però clar, tot i que pugueu pensar, és només un metre, estem parlant d'àrea, d'acord? És molt més espai. I això permet que estiguin més confortables i és hora que puguin portar molt més material de computació, etc etc, fins i tot per fer proves de coses en uns primers moments. El mòdul dels Apollo es deia CSM, ¿vale?, que era el mòdul de comandament. Ja veieu que hi ha diferències substancials també amb el disseny, és a dir, un porta plaques solars, aquestes plaques solars permeten generar energia, que en part es faran servir per uns motors iònics que porta, aquest mòdul, d'acord, que és el mòdul de servei que va acoblat a la nau on van els astronautes. I, bueno, bàsicament aquí porta també propulsors que els permeten doncs, tornar després cap a la Terra. És a dir, que aquesta part de la nau serà la que tornarà cap a la Terra. Vale. Més en detall, podem veure això que us comentava, no? La part on van els astronautes està composada, la nau Orió, de 2 parts principals. Una, el que seria el mòdul on van els astronautes, i això és la unitat de servei, el mòdul de servei. En aquí va tot el combustible que necessiten, els motors, els generadors elèctrics, és a dir, tot el que són
Les plaques solars, aquests braços es despleguen un cop estan a l'espai, fan 19 metres de punta a punta, vale? Són bastant grans, i permeten generar energia per la computació de la nau i també per si fan falta posar en marxa aquests motors iònics, no? Que són una cosa bastant novedosa. El mòdul, aquest mòdul, que s'ensambla en el van semblat, aquesta part l'estan construint, és l'aportació que fa la ciència espacial europea. Vale? Ja està tot construït, de fet està tot preparat per enviar-ho a l'espai, però estan treballant ara per les següents missions que enviaran a l'espai. Tenim també una diferència substancial amb el concepte del viatge. Els Apollo, les naus Apollo, quan el coet sortia de la Terra, portava el mòdul d'aterratge, vale? Que arribaria a la Lluna i que es posaria sobre la Lluna. Les naus Orion no porten res, van soles, és a dir, no aniran amb cap aterrador. A l'aterrador se'l trobaran en òrbita a la Lluna. D'acord? I això és una importància brutal. Per què? Perquè permet moltes més funcionalitats que ara veureu. Aquestes, tal com es va dissenyar les missions Apollo, recordeu allò que us he dit, que s'obren les comportes del coet de l'Apollo, gira la part de dalt on van els astronautes, es posen de cara i extreuen de dintre el mòdul que aterraria, el LEM, que era el mòdul que aterrava la Lluna. Un cop estaven enganxats i arribant a la Lluna, el que feien és que els tres astronautes que estaven aquí, dels tres, passaven dos a la nau que aterraria la Lluna. En el cas de l'Apollo 11 es deia Eagle, aquesta nau. Vale? I un es quedava en el mòdul de comandament orbitant al voltant de la Lluna. Això es desenganxava per aquí i quedaven dos astronautes aquí i un altre astronauta aquí. I bueno, aquí tenim una mica el que seria l'esquema del tamany d'aquestes naus, no? De les naus Apollo. Aquesta és la part que aterrava anar a la Lluna. Un cop aterrat a la Lluna i feta la missió, i carregant les pedres i tot el que vam fer, no? De carregar tots els materials, hi ha una cosa molt important, que és que l'únic que despegava de la Lluna era la part superior, aquesta part d'aquí. Això tenia uns propulsors que feien que despegués, i d'aquesta base es quedava a la Lluna, s'ha quedat a la Lluna, està a la Lluna. Vale? Són desperdicis que hem deixat anar allà. Sabeu que els humans som una mica bruts, sempre anem deixant residus. Doncs, per què és això així? Doncs perquè la Lluna, com hem dit abans, té una sisena part de la gravetat de la Terra. Quan tu poses coets en funcionament per aixecar la nau, s'aixeca una quantitat de pols i de pedres brutal a la Lluna. I aquestes pedres poden impactar contra la nau i poden provocar accidents, poden perforar part del fusellatge. Penseu que els fusellatges a les naus són de materials molt livians, alumini, etc. Aleshores, clar, qualsevol impacte podria ser un perill. Per això, la propulsió es feia sobre aquesta base, de manera que no produïa a la part del voltant d'on estava la nau cap problema d'aquest tipus, no? Bé, doncs això pujava cap a dalt, es tornava a acoplar a la part del mòdul de comandament, tornaven a passar els astronautes en aquí i viatjaven cap a la Terra, d'acord? Això quedava desatxat, ho deixaven anar i tota aquesta part de la nau era la que tornava a la Terra. Després es desenganxava això, que era el mòdul que entrava a l'atmosfera i que després es desplegaven els paracaigudes aquí i aterraven a la superfície del mar. Vale, ara, això em sembla al·lucinant, eh? Com ho faran? Doncs la nau Orió s'acoblarà a una nau de SpaceX, de l'Elon Musk. Ja veieu les dimensions d'aquesta nau. Això és l'aterrador que baixarà la Lluna. Vale? Fa risa pensar que els astronautes viatgen des de la Terra amb aquesta nau i aquesta nau és la que els farà aterrar a la Lluna. D'acord? Clar, a priori penses, quina bajanada, no? Però té moltes raons a ser. La primera missió, l'Artemis no s'acoblarà. Després us donaré els detalls. No s'acoblarà perquè la primera missió, l'Artemis, la canviarem ara dintre un parell o tres mesos, no portarà humans. D'acord? Serà una missió que enviaran només la nau. Enviaran la nau i faran proves de del que és l'SLS, el coet, i de del que és la part de la nau Orió,
comprovaran que tot funciona bé, que es desplega, que tal, que funciona tot el tema dels de generadors d'energia elèctrica, comunicacions que funcionin correctament, vamos, que arribin a la Lluna, entrin a l'òrbita correcta, faran una prova d'això. Val? Per tant, aquesta part d'aquí, en la primera missió, no es farà. A la segona missió, tampoc. L'Artemis 2, que està preparada per un any després del llançament de la primera, portarà humans, però no baixaran a la Lluna. Val? I tampoc s'acoblaran a la nau. Però l'Artemis 3, que estava prevista pel juny de 2024, però ja s'ha endarrerit fins al 2025, doncs aquesta sí que portarà humans i seran els primers que baixaran a baix. I aquesta s'acoblarà en aquesta nau. Aquesta nau és una versió de les Spaceship que té l'Elon Musk, que són aquestes, no sé si ho he vist per la premsa o per les notícies, són unes naus que pugen, surten a l'espai i després tornen a aterrar a la seva plataforma, amb uns coets, aterren, no? Com quan miràvem TVOs quan érem petits, no? Aquells coets, no? El típic coet de ciència-ficció de tota la vida. Doncs bé, clar, en aquest cas és una versió espacial, una versió directament dissenyada per les missions lunars. Ara us ensenyaré quins detalls tenen i quines diferències amb les que fa servir ell. Ja veieu que, bueno, hi havia tres projectes inicialment que es van encarregar a empreses privades, és a dir, a l'aterrador lunar va ser una part del projecte Artemis que es va derivar a tres empreses que es van preseleccionar. Una era la Blue Origins, del Bezos, del propietari d'Amazon, que va dissenyar, junt amb altres empreses, aquest projecte, el National Team. Una altra empresa que es diu Dynetics, val? Que va presentar un altre projecte d'aterrador. I, finalment, la de l'Elon Musk, que és aquesta, la Starship. En el cas de la versió lunar, se li diu Lunar Starship. Bueno, ja veieu que les diferències de tamany són bestials, no? Tothom, i si busqueu per internet articles o informació de l'any 2019, per exemple, trobareu que en tots els dibuixos aquests artístics que hi ha d'aterrar a la Lluna, de bases allà a la Lluna i tal, tothom apostava per aquesta, perquè era la més semblant a el que s'havia fet amb l'Apolo. Però no, al final es van decantar, l'any passat, es van decantar per la versió de SpaceX, d'acord? Això va provocar un daltabaix, és a dir, tothom es va esverar molt i sobretot el propietari d'Amazon, el Jeff Bezos, es va empipar molt i va presentar una demanda, val? De per què s'havia escollit el projecte de l'Elon Musk. Total, que aquesta demanda, com que ha de passar pel Congrés, perquè qui ha muntat aquesta missió és la NASA i depèn del Congrés americà, doncs ha de seguir unes passes administratives que això fa que s'endarrereixi el llançament de la missió. I és el motiu pel qual s'ha endarrerit, no? Ei, ho té guanyat igualment, és a dir, que no es canviarà això. Però sí que és cert que estem subjectes a aquests canvis, no? Aquí tenim una versió de lo que es vol fer a la Lluna. És a dir, la intenció que hi ha per anar a la Lluna ara és quedar-s'hi. I quedar-s'hi muntant bases humanes a la Lluna on viurà gent tot l'any. És a dir, no és anar a la Lluna com van fer a les missions Apolo, sinó és muntar bases d'humans a la Lluna. I això, les naus de l'Elon Musk són perfectes per fer-ho, perquè en les primeres versions portaran materials, però a les següents versions que s'envien del programa Artemis s'enviaran desenes o centenars d'humans, val? Que es podran habilitar espais per viure-hi, bases lunars. Això que sembla ciència-ficció és un projecte real. ¿Vale? Aquesta nau, la versió lunar de l'Spaceship, té unes característiques especials. Primer, les naus, quan tornen a la Terra, es troben amb l'atmosfera i, per tant, porten unes plaques de protecció, de dispersió de l'escalfor per la reentrada a l'atmosfera, perquè si no es cremen. ¿Vale? Aquesta nau no n'haurà de portar, per tant, serà molt més lleugera. I no n'haurà de portar perquè aquesta nau, quan es llenci a l'espai, es pujarà amb un coet, un heavy, que li diuen, un gran coet que té l'Elon Musk, no? I el deixarà en òrbita, val? Al voltant de la Terra. Aleshores es desenganxarà d'aquest propulsor, que és molt gran, i viatjarà la nau fins a òrbita lunar. Es quedarà amb voltes al voltant de la Lluna. Aquesta nau, quan se li acabi el combustible, després de fer diverses missions de baixar i pujar a la Lluna,
es podrà tornar a acostar a la Terra, amb òrbita al voltant de la Terra, i podrà pujar una altra nau de SpaceX per recarregar-la de combustible. I aquesta part, que l'ha carregat de combustible, torna a la Terra i aterra en vertical. És a dir, tot és reutilitzable. I aquestes naus podran fer moltíssimes missions. No solament podran fer missions, sinó que quan ja se'ls hagi acabat la vida útil, es quedaran a la superfície de la Lluna com campaments base. Podran viure i aquí els astronautes. Serà el seu habitacle. De fet, les primeres missions que enviaran a l'espai, quan aterrin a la Lluna, la seva casa serà aquesta. És aquí on dormiran, aquí dintre. D'acord? La nau és molt gran. Però les necessitats de canviar el disseny impliquen que, per exemple, allò que dèiem dels coets, no podrà tenir els propulsors aquí sota per fer enlairar la nau, perquè generarien, allò que us deia, un munt de pols i pedres que sortirien disparades. On portaran els propulsors que aixecaran els coets? A mitja alçada. En aquí hi hauran els coets que faran que el coet pugi cap a dalt, d'acord? Els motors que pugin cap a dalt. Això implica que a la part central hi hauran els propulsors, tots els motors, i el dipòsit de combustible, just aquí al mig, d'acord? La part de dalt serà l'habitacle dels astronautes. La unitat de comandament, ells estaran aquí, superconfortables, penseu que això és molt ampli, molt gran, tindran els seus llits, tindran un gimnàs per fer exercici, amb ingravidesa has de fer exercici per mantenir la musculatura, tindran tots els seus trajes especials, etcètera, etcètera, tindran tot el seu entorn útil aquí dalt. Tot al voltant de la nau, tot al voltant, a sota del caputxón de dalt, seran plaques solars. I per què estan posades aquí? Perquè la base lunar es muntarà al pol sud de la Lluna. ¿Vale? Per què han escollit el pol sud? Hi ha un cràter al pol sud que es diu Shackleton. No sé si coneixeu la història de Shackleton. Shackleton va ser un explorador, no?, que va anar a l'Antàrtida. I té una història èpica que si trobeu un documental, jo el vaig veure, li comentava abans al David que jo el vaig veure a l'Omnimax, quan l'Omnimax no estava com està ara, pobre, que està tot caient-se, doncs em vaig quedar impressionat amb aquest reportatge. Era un explorador, vamos, brutal. Doncs hi ha un cràter al pol sud de la Lluna que es diu Shackleton. I diuen que aquest cràter, les seves muntanyes que l'envolten, són de les més altes que hi ha a la Lluna. Són tan altes que la part de dalt dona el sol durant 244 dies a l'any. ¿Vale? És un lloc ideal on muntar plaques solars. D'acord? I l'interior del cràter està sempre a les fosques. Està tan a les fosques que està ple de tones i tones de gel en forma d'aigua. Hi ha cràters a la Lluna que tenen molta aigua. I el Shackleton és un d'aquests cràters. Clar, llavors, muntaran la base en allà, al costat, d'acord? Al pol sud, perquè tindran aigua i a partir d'aquesta aigua podran produir moltíssimes coses. Val? Doncs aquesta nau, com que estarà al pol sud, els rajos del sol al pol sud et venen de costat. Llavors, com que la nau estarà plantada al pol sud, els rajos solars impactaran de costat i és la zona ideal on muntar-los perquè generi el màxim d'energia elèctrica possible. Vale? I la part de baix de la nau, tota la part, diguem-ne, des dels dipòsits i motors cap a baix, tot això serà llocs on podem carregar materials. Penseu que a la Lluna portaran un munt de materials per construir coses. Totes les bases lunars que heu vist aquí, això es desenvoluparà en maquinària. Aquesta maquinària s'haurà de portar a la Lluna. O bé siguin missions que les deixin directament a la superfície o que aprofitin els viatges d'aquestes naus de la Lunar Starship per portar-los i deixar-los en allà. Vale? Bé, no s'acaba aquí la pel·lícula. A partir de la següent missió d'humans que aterri a la Lluna, ja no s'acoblaran a la nau aquesta, a la Spaceship. S'acoblaran a un altre mòdul que ja està construït, estan acabant de perfilant-lo, que es diu la Gateway. La Gateway és com una estació espacial internacional, la ISS, que dona voltes al voltant de la Terra, ¿vale? Doncs és com una ISS que dona voltes a la Lluna. Serà una base orbital amb humans, d'acord? Com funciona això? Tu envies la nau Orió des de la Terra, ¿vale? La nau Orió s'acoblarà en un dels ports de track. La tripulació passarà en els mòduls que tindran aquí, que tindran els seus habitatges. En aquí esperaran que els hi arribi la Starship. La Starship estarà acoblada aquí i ells passaran a la Starship i d'aquí baixaran cap a la Lluna. D'acord?
Per què munten una gateway, que en definitiva és un port especial? És un port on atracar les naus, no? Igual que aquí tenim els ports a l'aigua, doncs a l'espai tenim un port especial. Per què? Bueno, és un bon lloc per muntar també laboratoris per investigar, no? Per fer moltíssimes tasques d'investigació que van des de la geologia, l'astronomia, mil vessants, a la biologia, com fer créixer les plantes, etc etc. Però a part d'això, la NASA té ficat aquí que la Gateway serà el port per viatjar fins a Mart. És a dir, les naus que viatgin cap a Mart no sortiran de la Terra, sortiran de la Gateway, d'acord? I el combustible de les naus que vagin a Mart gairebé segur que es fabricarà a la Lluna, d'acord? Per què? Perquè la Lluna és una sisena part del pes del que tenim a la Terra. És molt més fàcil carregar naus a la Lluna i enviar-les a Mart que no pas fer-ho des de la Terra. Des d'aquí ens gastem gairebé tot el combustible i tot el material per fer-les aixecar, i més naus que hagin de viatjar durant 2 anys per l'espai, d'acord? Per tant, la NASA en aquest sentit va més enllà i ja està construint aquest mòdul, no?, per tenir-lo disponible per la següent missió després de l'Artemis 3. Aquesta gateway, aquesta base orbital, doncs es composa bàsicament de dos mòduls principals. Una, el PPE, el PPE, no?, que és la part aquesta on hi ha aquests panels fins aquí, no?, que seria la unitat de propulsió. Aquí té motors, combustible, amb molts propulsors per corregir les òrbites, per veure's cap aquí, cap allà, no? I després té el que és el halo, l'halo aquest, no?, que és on estarien els astronautes, no?, on serien les dependències dels astronautes, on podrien estar ells aquí, no? Tots aquests mòduls ja estan construïts. I també s'ha fet un endarreriment, s'ha produït un endarreriment perquè s'ha canviat una mica la concepció. Primer, es volien enviar dos mòduls per separat i que en l'espai, amb òrbita a la Lluna, s'ensemblessin. ¿Vale? Ara s'ha canviat de projecte. I el projecte és que es pugui enviar tot junt, tot ensemblat, tot una mateixa unitat. Però això ha obligat a que també se li ha encarregat a l'Elon Musk poder-ho encabir en una de les seves naus, perquè amb les naus convencionals no podien enviar-ho a l'espai. Clar, és lògic perquè realment, si tu envies aquestes unitats a l'espai i en el moment d'acoblar-se algú falla, doncs perds els dos mòduls, no? De la manera que si ho envies tot junt, doncs és més fàcil que no tinguis problemes. Limites molt més els problemes. Doncs bé, aquestes serien les dues unitats principals. A partir d'aquí, hi ha molts altres projectes. Una unitat que, per exemple, et permet sortir a l'exterior, que els astronautes facin activitats extravehiculars, és a dir, que puguin sortir a fora amb aquestes unitats de propulsió que porten i puguin moure's per si han de fer alguna feina de manteniment al voltant, ports d'atracament de materials, tot això també, logístics, mòdul i el robòtic arm, això ho estan preparant els de l'Agència Espacial Canadenca i, en definitiva, és per poder muntar coses a l'espai, no? Bueno, és tot un projecte que va molt més enllà. S'ha endarrerit, estava previst enviar-ho el 2022-2023, però probablement fins al 2024-2025 no arribarà a l'espai. I ara ja entrem a el que són les missions pròpiament Artemis. Aquesta és l'Artemis 1. Bueno, està prevista pel primer semestre. Estava prevista per aquesta setmana, de fet, que s'enlairés. Però aquest endarreriment el que farà és que es posposi. Quina és la missió? Doncs, bueno, enlairar-se de la Terra, sortir, desenganxar-se ja el que és la part de l'Orió amb el seu propulsor, arribes fins a la Lluna, donaran 3 voltes, s'allunyaran 40.000 quilòmetres a la Lluna, que serà la distància més gran que s'haurà viatjat amb humans més enllà de la Lluna, és a dir, buscaran una òrbita molt més gran del que s'ha fet fins ara amb les Apolo, i després tornarà cap a la Terra, es desprendrà el que és la càpsula, i aquesta aterrarà al mar, caurà al mar, la recollirà un vaixell, flota totalment, és totalment flota, és totalment estanca, la recolliran i la podran reutilitzar. És un altre mòdul que també serà reutilitzable, és a dir, el caputxó de dalt es podrà fer servir diverses vegades. L'únic que hauran de canviar, doncs, són les plaques aquestes de protecció calòrica que es deterioren cada cop que entren en l'atmosfera i es cremen, no? Però sí que és una part que val la pena recuperar-la. Això serà la primera missió. Tardarà de 26 a 42 dies, és a dir, no serà una setmaneta anar i tornar, sinó que farà un viatge bastant llarg, d'acord? La següent missió, preparada per al cap d'un any, un any i mig,
serà l'Artemis 2. Aquesta sí que és la nau que enviarà humans a l'espai. Però simplement faran les proves del coet SLS, com es desplega la nau Orió, com arriba a la Lluna, faran orbitar la Lluna i després tornaran els humans cap a la Terra i cauran també amb els paracaigudes, d'acord? Simplement és per comprovar les comunicacions en directe, és a dir, poder comunicar amb les bases de la Terra. Penseu que quan estaven les missions Apollo, les comunicacions eren molt més complexes. Per què? Perquè no tenien pràcticament satèl·lits artificials. N'hi havia 4 o 5. Ara hi ha milers de satèl·lits artificials. Com es feia aleshores? Tu havies de tenir una sèrie de llocs a la Terra on tinguessis antenes de recepció de les senyals de ràdio de les Apollo. A Madrid n'hi havia una. ¿Vale? Per què? Perquè la Terra gira sobre si mateixa. I mentre la missió està fent el seu recorregut, doncs com que la Terra va girant, la unitat receptora de la ràdio ha d'estar en un altre lloc del món, perquè et quedes a la banda on no pots rebre la senyal. Doncs això obligava a tenir un sistema de comunicació una mica més complex. Ara, qualsevol senyal pot arribar a un satèl·lit i d'aquí rebota i per una xarxa de satèl·lits la pots enviar a qualsevol lloc del planeta. No? D'alguna manera això és més fàcil actualment. Però tot i així, també s'ha posat en funcionament totes les bases de comunicació terrestre, com per exemple la de Madrid. Per què? Sempre ha d'haver un pla B. Penseu que aquestes missions porten 4 sistemes, en general 4 sistemes substitutius de seguretat. És a dir, si fa una cosa, una computadora, n'hi ha una altra que fa la mateixa funció. Si fa aquesta, n'hi ha una tercera. És a dir, d'alguna manera han intentat minimitzar els riscos, no?, que puguin haver a nivell tècnic. No? Bueno, doncs testejaran tot això, no? També testejaran doncs, la temperatura ambiental de la nau on han d'estar els astronautes, el menjar, subministraments, subministrament d'oxigen que estarà en aquesta part a la part del darrere, la unitat del mòdul de servei, vale? Tot això ho han de testejar. I finalment, amb l'Artemis 3 és quan ja la missió serà en ferm i baixaran a la superfície, encabint-se, o sigui, enganxant-se quan estiguin en òrbita al voltant de la Lluna. Aquí, fixeu-vos que estava previst enganxar-la a la Gateway, vale? A la base orbital aquesta. Això no serà així. Aquest diagrama està antiquat. Per què? Perquè no es creu que estigui en aquella època, en aquell moment, estigui en òrbita la Lluna. No s'haurà pogut aconseguir posar-la en òrbita encara. Llavors, la primera missió, l'Artemis 3, que van humans a la Lluna, s'enganxarà directament amb la nau de l'Elon Musk, amb l'Starship, la Moon Starship, val? I baixaran cap a la Lluna. Les posteriors sí que faran això. Les posteriors s'enganxaran a la Gateway, que estarà en òrbita al voltant de la Lluna, i des d'aquí baixaran, és a dir, tu t'enganxes i després baixes, aterres, i després de fer la missió, que durarà més o menys una setmana, l'estada dels astronautes a la Lluna, tornaran a pujar, es tornaran a enganxar a la Starship, i allà canviaran de nau, pujaran a l'Orion i tornaran cap a la Terra. Vale? És a dir, que el concepte és una mica diferent. No? Sona ciència bastant... Però és interessant, eh? Realment, sobretot el de la Gateway és molt interessant, perquè certament el que... Potser us pregunteu, per què tornem a la Lluna? És que ara ja no anem a buscar pedres. Hi ha moltíssimes empreses privades, sobretot americanes, que estan interessades en els materials que hi ha a la Lluna. A la Lluna sabem que hi ha titani, que hi ha urani. Són materials, minerals, que aquí no en tenim. Elements que aquí a la Terra pràcticament no n'hi ha. Allà es poden extreure. Després, a la superfície de la Lluna hi ha un munt d'òxids. Òxids de ferro i òxids de silici. Aquests materials, convenientment tractats, et permeten extreure un munt de minerals per construir coses. Vale? És a dir, anem també a fer mineria a la Lluna. I després, amb tot el que hi ha, tota la regolita i tot el material que hi ha a la Lluna, hi ha sistemes ara per extreure aigua, directament del terra de la Lluna. L'únic que has de fer és calentar-la a uns 1.000 graus. Per tant, el més probable és que en aquestes bases lunars es construeixin fàbriques per fabricar, extreure dels minerals aigua, oxigen, hidrogen, i penseu que l'oxigen i l'hidrogen, a part de per respirar l'oxigen, serveix perquè són els combustibles que fan servir les naus. Si heu parat atenció,
la part líquida de la propulsió de la SLS, hi ha un mòdul que és hidrogen líquid i l'altre és oxigen líquid. Per tant, a la Lluna es podrà extreure els minerals a la Lluna combustible per les naus. I d'aquí el pujaran a les missions que aniran des de la Gateway cap a Mart, d'acord? És a dir, la idea és aquesta. Vale. De tot el que s'enviarà a la Lluna, siguem coets o sigui a través de les naus de l'Elon Musk, a la part de baix que hi ha la càrrega, no? Quins són els elements més especials que hi haurà? Doncs hi haurà un vehicle lleuger, un cotxe, molt més avançat que els que van enviar amb les missions Apollo, que ja van enviar cotxes, les últimes, la 16 i la 17, van enviar cotxes lunars. Ara n'enviaran uns molt més moderns, però que no estaran pressuritzats. Què vol dir això? Que els astronautes hauran de portar el seu traje especial per poder respirar i poder-se comunicar. Però l'assaig important serà... Bueno, aquests són els VLT, ¿vale? Vehicles de desplaçaments curts sense pressuritzar. Però els interessants són aquests. No sé si heu vist la pel·lícula de The Martian, que em comentaves tu abans, David. La pel·lícula de The Martian, El Marciano, que és una pel·lícula bastant guapa, està... si no l'heu vista us aconsello que la veieu, el personatge, el protagonista, no? Està desplaçant-se per la superfície de mar amb un vehicle com aquest. Vehicles és un cotxe, tot terreny, pressuritzat, és a dir, tu et treus el traje a dintre i pots respirar tranquil·lament, no? I aquests vehicles els testejaran a la Lluna, és a dir, els enviaran a la Lluna, que són aquests de plataforma de mobilitat habitable, que són vehicles que tenen autonomia 45 dies. Durant 45 dies es podran desplaçar els astronautes a explorar la Lluna. 45 dies donen per molt, per moure't. És a dir, que podran fer exploracions de molta durada i podran anar realment bastant lluny. Clar, això és el primer pas perquè quan vagin a Mart tinguin garanties de que naus com aquesta els permetin desplaçar-se per ahí, no? És a dir, tot està pensat en cadena. I després a l'hàbitat de superfície, que en un primer moment serà les naus a l'Elon Musk, que jo que us deia, no? Que quan aterrin doncs, els astronautes viuran en allà, però començaran a portar mòduls que seran per, com a habitatges i començar a muntar la base lunar. Al final, l'objectiu és aquest. L'objectiu de la Lluna és que al voltant del cràter Shackleton es muntin habitacles on es pugui construir o es pugui fabricar aliments, és a dir, que hi hagi una explotació per poder tenir aliments d'allà, de la Lluna, i després generar energia elèctrica i tenir habitatges soterrats. Clar, els habitatges han de ser soterrats perquè penseu que, com que a la Lluna no hi ha atmosfera, qualsevol meteorit, qualsevol asteroide que et vingui et caigui, no? Microasteroides, ¿vale? Pedretes minúscules que et caiguin, et poden perforar les instal·lacions. Això obliga que totes les construccions que es fagin on hagin d'haver humans estiguin sota terra, protegides per capes de minerals. I aquest és el projecte. I aquí us diria que jo acabo la xerrada. Si voleu preguntar-me coses, ja veieu que és un projecte molt interessant, eh?